Una llengua no s'acaba mai d'aprendre, per això doncs, es pot fer també un acte d'humilitat. Sempre tenim tasca, comunicar-la, parlar-la, difondre-la. I avui us vull parlar d'un verb. En català tenim un verb que m'encanta, m'agrada moltíssim, és el verb enraonar. Els nostres avis enraonaven, els nostres pares parlaven. Què vol dir enraonar? Fixeu-vos que al nucli d'aquest verb hi ha una paraula clau que és raó. Jo he intentat buscar l'equivalent d'aquest verb enraonar en altres idiomes. En francès no l'he trobat. En castellà tampoc, en anglès molt menys. En italià tampoc. Enraonar no és parlar, no és xerrar, no és conversar. Parlar, parlem de diferents maneres, inclús podem parlar sols. Enraonar no. Per enraonar jo necessito l'altre o els altres. Per tant, fixeu-vos, aquest verb tan genuïnament català és fantàstic. O sigui, enraonem amb els altres i els necessitem els altres. A més, parlem posant-hi la raó. M'encanta i avui ho volia dir. És una altra experiència. Sense la relació humana, el concepte d'enraonar no hi cap. I mireu, tinc la impressió, no sé vosaltres si penseu igual, que aquest verb avui és menys emprat que abans. I els meus pares i els meus avis, que uns eren catalans i els altres eren valencians, però tots parlaven català, sentien enraonar. Avui el reivindico. Els catalans hem de parlar posant-hi la raó. Reivindico aquest verb tan nostre, tan genuïnament català. Amics, enraonem que aquest país pot ser de tots.